realment ens ho vam passar superbé amb la Carla, o sigui, es va integrar superbé amb nosaltres. O sigui, jo crec que per tots va ser un plaer ballar amb ella i res més. O sigui, super guai. Literalment de bojos. Els looks eren bastant més simples, així que la veritat és que entenem la puntuació i estem bastant d'acord. Jo crec que de performance ho veig bastant bé perquè no era un show com va ser Girls, per exemple. Llavors, jo crec que inclús és més del que m'esperava, no sé. Crec que ha sigut brutal i ha sigut un molt bon inici del programa d'avui. He vist control, he vist energia a tope, he vist molts estils dins de la coreografia, de walking, de popping, que m'he quedat flipant amb Carla. Bueno, és que ha estat molt bé. No, és que ha sigut una més del grup. Ens ha agradat molt les posicions i les transicions superguais i semblava que estàvem veient un videoclip de veritat. I he de dir que he donat la màxima puntuació en l'estilisme perquè el vestuari blanc m'ha encantat. Doncs vam tenir molts problemes al vestuari, molts. L'Albert, per exemple, que portaves com tirants, no? Si la va treure es va donar la cara, a mi tota l'estona se'm queia el vestit, què més va passar? Em vaig fer una ferida. Sí. A sobre, com anàvem de blanc, que anàvem molt guapos, però el terra era de... Hi havia una mica de fang, vam acabar tots amb els pantalons bruts i teníem molta por que això es veiés a càmera i que sortís malament. Però veient les puntuacions, superbé, i veient totes les falles que vam tenir de vestuari, veient que l'Albert ens ha donat 2 punts i que un 1,7 als altres, superbé. 3, 2, 1, amunt paletes! Perquè hi ha molt de lila, Allà el lila, Per tant, aquesta segona prova l'ha guanyada Helium amb un 9 sobre 10. Jo crec que no ens esperàvem guanyar en panorama i flash, la veritat. O sigui, perquè com eren unes coreos, no eren fluixes, però com que sentíem que no donàvem el 100%. El que passava, jo crec, és que les coreos no eren del 100% del nostre estil com a grup. Llavors no podíem dar el 100% en performance i demés perquè no ens sentíem com super... identificats amb les cançons i demés.